La meva mare es preguntava per la mort mentre esquarterava un pollastre. Jo, que no passava dels fogons, li vaig dir: sentiràs el mateix que ell? Ara tinc la seva edat i m'inquieta tant el foc com la caixa. Només quan penso com abans que m'eduquessin, trobo absurda la por de la clausura i de les flames.